L'antiga alqueria de Rafelbunyol, avui Rafelbunyol, s'encontra situada dins de l'arc que forma la Calderona, una plana endavallada a 21 metres sobre el nivell del mar, entre el Picayo i les últimes altures a Montcada. Dels fitesenyeres dins del terme són les muntanyes dels Germanells. Rafelbunyol pertany a la comarca de l'Horta, al nord de València, de la que la separen 13 quilòmetres i a la mateixa distància de Morvedre. Limita al nord amb el terme del Puig, a l'oest amb el de Nàquera, al sud, Museu del Massamagrell, i per l'est amb la Creu o Poble de Farnals. La travessa de sur a nord la Real Sequia de Montcada, que configura el terme en horta i secà des de l'època més llunyana. El terme estava i està molt ben treballat, tant que un historiador del segle XVIII escrivia: són molt aplicats al treball de la terra, el que fa que els seus camps siguin uns jardins, al que li trauen molt de fruit, però descuiden per això la instrucció. Als principis del segle XVII, els productes principals eren el famós vi del Bovalar, garrofes, oli, morera, cànem i molta seda. A més, dels productes típics de l'horta. En l'any 1607, 2 anys abans de l'expulsió dels moros, s'aixecaren 4 creus de pedra als llocs més significatius del terme, que no eren altres que els camins de més tràfic, com era la vella carretera de Morvedre a València per Alfara del Patriarca, on encara l'anomenen Camí de Rafelbunyol. En el creuer de l'antigua via de Segorb, a Llíria, hi ha la corresponent al Camí Fondo, prop del terme de Poble de Farnals. Sols queda la Creu dels Plans, o dels Germanells, quasi completa, si bé el dany rebut els últims anys passats pot acabar amb ella en poc més d'un any, si no es posa remei. La de Rodrigo, en el Camí Fondo, desgraciadament unes supostes restauracions i la crema de llenya al seu voltant l'han deixada quasi sense res de l'original. La del carrer Magdalena, quasi en la ratlla del terme entre Rafelbunyol i Massamagrell, desaparegué totalment en 1971. Molts encara recordaran una gran pedra circular amb un forat al mig. Era l'últim vestigi de l'antigua creu. La de la Rambleta, desfeta en setembre de l'any 1812, don Enrique Climent la substituí per un caselici de pedra rematat per una creu de ferro colat. Prou mal feta, encara està junt a la dita Rambleta. Esperem que el poble tingui l'encert de restaurar-les amb el respecte i dignitat que es mereixen i per la memòria d'aquells avantpassats nostres, que fa 386 anys tingueren el valor d'alçar-les. Rafelbunyol apareix en molts dibuixos cartogràfics. No és el més antic, el del mapa d'Ortelius, imprès a Amsterdam en 1584. Així mateix apareix en el Guillermo Blau, imprès també en la mateixa ciutat d'Amsterdam. Se té una bona recopilació cartogràfica de Rafelbunyol, dels que es presentem ací alguns d'ells, com una visió ràpida, tal com els de 1823 i 1849, en els que s'aprecien molts carrers que encara no s'havien configurat, tals com el carrer Morera, Garroferal, Replaça, el Caminet, el Ravalet, després dit carrer Costura i ara Santa Teresa, el Calvari i el cementeri a les afores del poble. Aquests planos estan fets sense escala ni medida. Alguns, segons pensava que era el que els dibuixava. Ni si els comparem amb els d'avui, tros per tros, resulta que són prou fidels en la forma. El del 1600, molt mal conservat, en ell el que més destaca són les dues muntanyetes dels Germanells. Vejam si no, el del 1900
toma que s'ha presentat abans, fet a escala en el que s'aprecia l'evolució del poble quan ja havia arribat el trenet. Segurament, els romans ja tingueren un assentament en el que avui és Rafelbunyol. Contem amb prou documentació prehistòrica que així ho certifica, assentament que passats anys fon utilitzat per als àrabs. No volem així remuntar-se al bronze mediterrani, al qual pertany el poblat dels Germanells, que són 4.500 anys abans de Nostre Senyor, descobert per el cronista en 1952 i excavat per Enrique Pla poc temps després. En juliol de 1237, el rei en Jaume era al campament del Puig. Segurament els moros de l'alqueria de Rafelbunyol anaren a prestar-li vassallatge, després que Bernardo de Serra, en una de les seues ràcies, fera matança gran. Cert que el rei, segons la seva política, deixà als moros viure tranquils a les seues cases i terres. A Gelacián de Tarba li dona Rafelbunyol, doncs aquell deixà en mans del rei, al marxar a Jaca, que era la seva terra, després fon ambaixador de Jaume I a Inglaterra. En 1264, el rei Jaume dona unes terres que té junt a la seva alqueria de Rafelbunyol, ara Berenguer d'Almases. El que vol dir que per aquell any l'alqueria del Rafelbunyol havia tornat a mans del rei. El 28 de setembre de 1279, el fill del rei en Jaume, Pere III d'Aragó, dona part del terme de l'alqueria de Rafelbunyol al seu escrivà Raimundo Escorna. Segurament, l'Escorna degué tindre problemes amb els moros de la seva alqueria de Rafelbunyol. Ho indica que el 14 de juliol de 1280, Mahomet Almacastre, al front dels moros de Rafelbunyol, obtenen del rei Pere un permís per a tots els moros de l'alqueria, per ara i per a sempre, per a poder viure tranquils i confiats, sense que ningú es molestara. Així ho mana el rei. Nou anys més tard, el 1289, consta per escritura pública que el senyor de l'alqueria, l'esmentat Raimon Escorna, acusat per els cristians, nous pobladors, es veuen l'obligació a construir una església i fer una fundació en honor a Sant Antoni de Vianesco, deixant uns diners i terres per a que poguera menjar el primer capellà, que aleshores fon mossèn Ramon Granell. Els documents, no massa ben conservats, deixen veure bé a les clares el que el notari de l'època va escriure. I fins 1936 es conservaven a l'arxiu de la parròquia, avui a l'arxiu del regne. Gràcies a l'ajuda i preocupació de mossèn Vicent Eloi, poden dir que la parròquia va recuperant tot el seu esplendor i tot el seu passat. Tot siga a major glòria de la Mare de Déu. Fins ara sabem per un gravat a l'obra fresca, a l'exterior de la mitja taronja, a regla i compàs, com era l'església antiga. Aquell desconegut obrer de vila tingué a bé deixar-la allí dibuixada per a que l'esdevenidor pogueren conèixer-la. Gràcies li siguen donades. L'església presenta base rectangular. 4 arcs de diafragma sostenien el bigamen cobert per un empostat, protegit de les aigües per teules morunes a 2 caigudes. Una porta d'entrada als peus
obria la façana principal. Per dalt de la porta, una finestra o tragallum circular. Rematava el conjunt una espècie d'espadanya coronada per el tau de Sant Antoni a modo de veleta o creu. La paret dreta presenta una porta i 3 finestres, col·locades entre els arcs. Cantonades, portes i finestres remarcades de canteria. Al cap degué estar l'altar major dedicat a Sant Antoni Abat, precedit per una imatge que l'any 1910 encara conservava la parròquia, perquè diu un inventari: imagen de San Antonio muy antigua, con corona y diadema de plata, muy deteriorada e inservible. Com tantes coses també desaparegué. Han passat els anys, el lloc de Rafael Bunyol està ara en mans de Pere Ixarc, el qual havia aconseguit per donació del rei Alfons el Magnànim. L'Ixarc intenta donar-li un impuls de creixement començant per demanar-li al papa Innocenci VIII en 1491 bula per elegir la parròquia separada de la de Massamarell, l'església del seu Rafael Bunyol. Ho aconsegueix l'1 de març de 1492. L'any passat es complien els 500 anys d'aquell fet. Sabem per el document de dotació que el primer pàrroc fou el venerable Joan Garcia. I direm que amb tota seguretat era la Mare de Déu d'Agost, l'Assumpta, la Verge venerada amb més fervor abans de començar el culte de la Mare de Déu del Miracle. Els documents fetxats el 21 de setembre de 1872 ens diuen que ya en el año 1546 todos los sábados se decía misa en el altar de la Asunta como viene haciéndose hoy día. Hi ha inventaris que parlen de l'antic altar de la Mare de Déu d'Agost, de la seva imatge, de les luxoses vestidures, corones i diademes de plata, joies, etc. Tant que l'any 1884 les confrades compraren una caixa forta per a guardar tot quan de valor tenia, i no era poc. Sabem que el 9 d'abril de 1520 tingué lloc el miracle de les llàgrimes a Cocentaina. Rafael Bunyol dista de Cocentaina uns 125 quilòmetres, poc més o menys. Aquesta distància és curta en quant que Pere Ixarc, senyor de Rafael Bunyol, era l'administrador, des de molt antic, dels béns del senyor de Cocentaina, els Roís de Corella. Tant que l'any 1610 l'administrador compra a l'administrat, que és Corella, els llocs de Quart, Quartell i Benavites. Per les íntimes relacions d'Ixarcs i Corelles, qui diu que no li pogueren regalar una còpia d'aquella Mare de Déu que havia plorat en la capella de l'Alcàsser contestar? És cert que la còpia degué ser feta per la mà d'un bon pintor. Parlem de la que hi ha Rafael Bunyol. Còpia que els Ixarcs no dubtarien en col·locar-la al culte a la seva església de Rafael Bunyol. Per un pleit del Real Patrimoni contra l'església de Rafael Bunyol, sabem que en 1739 existia la cofradia de la Mare de Déu del Miracle i que el retor al·lega al no pagar al Real Patrimoni la part corresponent del censo que la dita cofradia tenia carregat sobre unes terres en l'horta de Rafael Bunyol, partida de l'Alguixós, perquè venia de tan antic que no sabia qui devia respondre del censo. I afegeix: el cura antecesor, Mosén Nadal, tantos años al cargo de la parroquia, no pudo averiguar quién debía responder del censo de la cofradía de la Virgen del Milagro, por su antigüedad y no contar con libro de títulos. ¿Desde quan es venera Rafael Bunyol la Mare de Déu del Miracle? A la vista de lo que hem dit, és possible que ho siga des de principis del segle XVII. No podem fixar una data exacta avui per avui, mentre no trobem una documentació de primera mà. Si en 1936 no haguera desaparegut el llibre de visites pastorals, avui ho sabríem.
El retor, mossèn Pere Jimeno Cantabella, diu que en el dit llibre, amb fetge 21 d'agost de 1872, hi ha notes molt interessants sobre el quadre de la Mare de Déu. Han desaparegut per a sempre. Al 1875 se va enllosar el carrer en la part davantera a la porta d'entrada a l'església, posant als extrems els pilonets per a que no pujaren els carros. L'any 1903 se feren les aceres del poble i els pilonets van ser traslladats al carreró de l'església, on encara estan. L'any 1705, l'església primitiva és insuficient i està molt arruïnada. Es pensa alçar una nova per a que tinguen cabuda tots els fidels, a més de col·locar a la Mare de Déu del Miracle en un altar que la fe demanava a crits. És a principis de 1705 quan comença la construcció de la torre campanar, al lloc que hi és avui. Va estar 45 anys a soles mostrant els seus quatre costats esperant la construcció de l'església nova. Com hem dit, el campanar mai ha fet cos en la nova església, a no ser per un fals tabic i sostre. Originalment estava estucat i en certs llocs conservava la policromia que imitava el revestiment de marbre de les torres genoveses i que era molt comú als campanars valencians de l'època. Encara es pot apreciar el falsejat que hi ha entre l'església i la torre. El 18 de març de l'any 1750, l'arquebisbe de València, Andrés Mayoral, dona permís per a col·locar la primera pedra de la que seria l'església actual. El retor, doctor Manuel Cortell, escriu darrere del mateix document. L'any 1750, 19 de marzo, jueves y día de San José, a las 3 de la tarde se puso la primera piedra de la iglesia nueva, siendo quien la puso Mosén Juan Jornet, presbítero y procurador del ilustrísimo señor Marqués de Bélgica, y siendo cura el doctor Gabriel Cortell, primer año de su curat. 6 anys més tard, com es pot veure a la nota, escriu: el año 1756, día 17 de enero, se hizo la bendición de dicha iglesia por el mismo cura y se hizo la traslación de nuestro Señor consecutiva a la bendición. Del lloc que ocupa avui el retaule del Cor de Jesús, 10 anys després d'acabar-se l'obra de l'església, trobem notícies de l'altar dedicat a la Mare de Déu del Miracle. En el crucero, parte de la epístola, monumental conjunto de bellas formas que llegaba hasta la bóveda. Una escalera por detrás del mismo posibilitaba bajar el cuadro de la Mare de Déu y ponerlo en el trono y sus andas el día de la procesión. Al costat del dit altar, on està avui Sant Isidre,
estava a l'altaret de les ànimes de gran devoció del poble, tant que alguns veïns foren enterrats davant d'ell. No sabem de quina manera estaria expost al seu altar el quadre de la Verge abans de que el famós imaginer Josep Esteve Bonet anotara el seu llibre d'encàrrecs. Día 18 de agosto de 1781, un relicario de 6 palmos y sus andas, con 6 serafines y Espíritu Santo. 2 niños, nubes y rayos para Rafael Buñol para colocar la Virgen del Milagro. Su precio fueron 50 libras 10 sueldos. Un altre trono hi havia per a les processons, també desaparegut en 1976, del que es feu, més o menys, una còpia en 1953, i que avui està a l'altar major. El trono que avui es trau a les processons és molt semblant al que feu en 1781 Esteve Bonet. Degut a que el 26 de juny de l'any 1953 el papa Pío XII declarà patrona canònica de Rafael Buñol, el retor, que aleshores ho era mossèn Joaquim Serrano Perales, pensà aprofitar l'espai de darrere de l'altar major per a fer un cambril a la Verge. La firma el document del cardenal Luciano Mícara, proprefecto de la Sagrada Congregación de Ritos. Salvador Pallars fon l'autor de 3 òleos sobre estuc que decoren el conjunt ideal representació de l'entrada de la Verge a l'església. El miracle de les llàgrimes a Cocentaina, en la capella de l'Alcàsser, que encara es conserva, i la curació miraculosa d'un malalt desahuciat per el metge. Tot forma un conjunt de respectable colorit. De la cupuleta la feren els pincells de Salvador Gil, que pintà els anys de la devoció popular. L'Assumpta, de primitiva veneració, al mig. En posició d'adoració, els patrons, Sants de la Pedra, el titular de la parròquia, Sant Antoni Abat, i el papa Pío XII, escrivint o redactant el document de proclamació canònica. De l'immobilisme d'anys passats s'ha arribat a l'activitat restauradora de mossèn Vicent Aloi, al que el poble, cofradies, associacions, particulars, junta administrativa parroquial i cada un, en el que pot, ajuden a restaurar el temple, casa, abadia, dependències, objectes de culte que estaven arrinconats tornant-los al seu primitiu esplendor. És per això que avui es puga mostrar correctament expost quasi tot allò que els nostres avantpassats foren capaços de fer per la seva església. Era creu de bronze i argent, repujat, amb una llegenda que diu: «Sent retor Matías Eixarch me mandó a hacer en 1569, una inestimable obra de arte». Portapau de bronze de finals del segle XV, de bella factura i possiblement únic en el regne. Altre portapau, d'argent, de mitjans del segle XVI, amb un escut imbrat per corona real molt semblant a l'actual escut del poble.
Sarpasset o hisopo, d'argent, repujat del segle XVII, en el que es pot llegir